Terres. És físic nuclear, diplomat... Dins del marc de les 23enes jornades culturals organitzades pel Centre Cultural Esportiu i Recreatiu de Vandellòs, el passat divendres va tindre lloc a l'Auditori Municipal una xerrada a càrrec del físic nuclear Javier Castelo. La conferència portava per títol Eclipsant la llum del sol, i és que aquest any les jornades culturals estan dedicades principalment a la llum i les tecnologies basades en la llum. Així, Castelo va parlar de la font més important de llum, és a dir, el sol, i què passa quan marxa. Diré pues, de lo que coneixem per un eclipse total, total de sol, el que realment et deixa tot de nit, com succeeix, quins instruments per observar-los, quin dia, o sigui, quan els hem de veure i on, i llavors després per parlar-ne de les emocions que té la gent quan el veu avui en dia. I la idea que he preparat pel final és aspectes històrics de com ho ha interpretat la gent a la història. Ara els pròxims seran d'aquí 11, 12 i 14 anys. O sigui que està previst els 28, el 27, 28, n'hi ha uns quants. A més, en el marc d'aquestes mateixes jornades, dissabte a la nit va tindre lloc un espectacle sobre la llum anomenat Magic Cell, que es va oferir al pavelló municipal. La propera activitat organitzada amb motiu de les jornades culturals serà l'1 de maig amb tres toms pels carrers del poble i una paella popular.